cuidar les inversions en recerca i en investigació i també vigilar que els recursos humans estiguin ben formats i que tinguin una bona projecció professional. El col·legi professional té una feina molt important de promocionar l'activitat, les bones condicions en les quals s'ha de desenvolupar l'activitat dels professionals que hi estan integrats. En aquest sentit, jo penso que en la mesura que defensen els interessos d'uns professionals qualificats, com en aquest cas els enginyers industrials, compleix un paper molt important de cara a la competitivitat.